Com us dèiem, entrem dins l'apartat de l'entrevista. Avui parlem de la Montnegre Montsell Gravel Grinder i tenim amb nosaltres un calellenc, com és el Bernat Buch. El teníem conegut aquí a la banqueta com a jugador d'handbol, però que ha canviat radicalment d'esport. Bernat, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé. Ben retrobat aquí, pràcticament. Ara faria 4 anys que no parlava amb tu amb un micròfon al mig, sense micròfons al mig, evidentment que hem parlat, que ara farà 4 anys que vas deixar l'handbol justament quan l'equip calellenc de la UEC va jugar l'última fase d'ascens. Sí, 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 ho recordo com si fos ahir, la veritat, aquells últims anys abans de retirar-me, que vam disfrutar-los moltíssim aquí a Calella amb l'equip que hi havia, amb en Salva i, bueno, aquells... Van ser 3 anys i mig amb ell, que van haver-hi 2 ascensos, unes fases, i jo amb molt bon record, i sí, sembla mentida, però sí, sí, fa 4 anys ja, la veritat és que no ho sembla, però, però el temps passa volant, i ara, bueno, no dic que sí que segueixo l'handbol, i els he anat a veure algun partit aquest any, però és veritat que bueno, ja és una altra etapa i és una altra manera de veure-ho. Has de dir que el segueixes per la banqueta. També. Escolta'm, ara parlarem, Has vingut a parlar del teu llibre, ja ho sé, ja ho sé. Però em deies que havies anat a veure el darrer partit, que ens vam coincidir en el pavelló, i que una mica el coquet de dir, hosti, tu ara aquí, que bonic, aquest moment. Sí, hosti, és que realment el record el tinc molt present d'aquelles fases que vam fer aquí a Calella i de tot aquells últims 3 anys, superpresent, disfrutant com mai havia disfrutat del handball. Havia jugat 13-14 anys i sempre somies viure alguna cosa així, jugar unes fases i a més poder-les jugar a casa. Va ser brutal, el pavelló sempre estava ple, aquelles fases va ser increïble. I l'altre dia, sí, sí, va ser com tornar a viure una mica tot això i em va fer molta il·lusió per jugadors que encara juguen i que realment han estat allà lluitant per tornar-ho a aconseguir i ara esperem que les puguem tornar a organitzar aquí a Calella i anirem a animar a tope. Però és el mateix cap de setmana que la cursa. Correcte, correcte, que la cursa. Però bé, sobre les fases ja en parlarem, s'està treballant per portar-les aquí a Calella, encara no hi ha notícies, però s'està treballant dur perquè aquestes fases estiguin aquí a Calella. Parlem de la Montnegre Montsell Gravel Grinder. Montnegre Montsell, està clar què és? Gravel Grinder, explica'ns què és això. Mira, això és un dos paraules que s'utilitzen molt a Estats Units, a les curses de gravel o esdeveniments de gravel, i realment el que significa és gravel és el tipus de terreny o el tipus de bici potser que farà servir, la bici. Perquè de gravel. Parlem d'unes curses, unes proves amb bicicleta. Amb bicicleta, sí. I gravel seria el tipus de bici que fa servir tipus de terreny i grinder, encara que vol dir altres coses, com hem comentat abans, però realment en aquest segment vol dir una no té per què ser una cursa, una ruta, un esdeveniment, una competició que circula per tot tipus de terrenys. Pot ser asfalt, roques, terra, herba, qualsevol cosa. Quan és una cosa que transcorre per moltes diferents superfícies, se li diu gravel grinder. És molt americà, però bueno, és el que buscava també. Molt bé. Escolta'm, tot plegat comença i acaba a Santa Susana. Hi ha tres recorreguts o tres quilometratges en el qual la gent es pot apuntar a qualsevol dels tres. 200 quilòmetres, 120 i 85 quilòmetres. La de 200 quilòmetres amb un desnivell de 5.000 metres. La de 120 amb un desnivell de 2.500 metres. I la de 85 quilòmetres de 1.400 metres. Curiosament, llegint, no és una prova competitiva en si. No és competitiva perquè jo com a usuari i entenc que el gravel i la majoria del gravel normalment s'entén com una manera de disfrutar del ciclisme diferent de lo que estem acostumats amb les bicicletes de ruta, de carretera. És una manera de viatjar amb la teva bici portant l'equipament que tu consideris necessari per afrontar els quilòmetres que facis. És una mica connectar-te o reconnectar-te amb la natura, els paisatges, tu mateix, i llavors la idea és aquesta, és no competitiu, que cadascú faci la cursa amb el temps que ell desitgi,
no hi ha temps de talls, al final la idea és ajudar a tothom a que sigui finisher, a que acabi, I era una de les principals filosofies, fer-la no competitiva, perquè així la idea general de la cursa és acostar el gravel a tothom. Tothom que competeix té... O hi ha diferents tipus de participants, gent que va a treure un bon temps, a fer-ho el més ràpid possible, i gent que m'imagino que té aquesta altra filosofia també. Sí, sí. Com a organitzador m'hi he trobat que hi ha gent que s'apunta i jo els conec, de que fan altres esdeveniments que potser sí que són competitius i que venen a fer el seu temps i a guanyar. Al final no és competitiva, però hi haurà una persona que guanyarà, perquè serà el primer que arribarà. I sí, hi ha participants que són coneguts dins del món del gravel i que òbviament venen a guanyar. Però la gran majoria de gent que participa en aquests esdeveniments va a acabar-los, a disfrutar-los i a fer-ho en el seu ritme. Em comentaves fa un temps que, no sé si està confirmat o no, la participació d'un home conegut en el món de la triatló i de les curses com és el Marcel Zamora. Al final el Marcel no pot venir el dia de la cursa. Curiosament demà, bueno, d'aquí un rato estaré amb ell sopant, perquè demà anem a fer els dos junts la ruta de 120, perquè al final, bueno, ell volia donar-me un cop de mà, volia donar-me la seva opinió, jo volia que me la donés, ens volíem conèixer i passarem junts doncs aquest dia i mig. Demà farem aquesta de 120, que són unes 7-8 hores amb bici. I sí, és una llàstima que no pugui venir, però just Teledeporte li ha ofert la possibilitat de comentar un triatló que es fa a Tossa aquell mateix cap de setmana, aquell mateix dia, i clar, ha d'assistir-hi perquè al final els patrocinis van abans i per ell també és una bona oportunitat i cap problema perquè m'adona aquest cop de mà i ja està. Home, si ens ho arribes a dir, li fem una oferta a Ràdio Calella i que vingui a comentar, no sé, aquest cap de setmana que hi ha, aquí no sé si hi ha tenis taula o... Vaja, li haguéssim pogut dir. Una bona oferta i ja es queda aquí aquell cap de setmana, no hi ha problema. Per cert, que el Marcel Zamora, no sé si recordo malament, no sé si va ser ell, va ser el guanyador d'un challenge, no sé si va ser ell o té un germà... Diria que ell. Que un dels primers challenges es va guanyar. Sí, coneix molt la zona i la veritat, i té bons amics aquí. Té bons amics perquè, bueno, coneix. I quan li vaig dir que era d'aquí, em va dir 4 o 5 noms de gent que ell coneix d'aquí. Molt bé, escolta'm, aquí qui s'hi pot apuntar? És a dir, estem parlant d'una ruta no competitiva, però sí que hi ha uns quilometratges, hi ha uns desnivells, és a dir, un mínim de forma física sí que has de tenir. S'ha d'estar federat, si ara algú ens està escoltant i diu, oh, pues jo aquesta zona la conec, i escolta'm, què ha de fer? O a qui va destinat això? L'esdeveniment està obert a tothom. Si estàs federat, perfecte, i si no, perquè tens la llicència, i si no, l'organització posa una llicència d'un dia per tothom que no estigui federat. La idea de fer les tres distàncies és intentar fer-la accessible a la màxima gent possible. Al final... Quan parlem de les distàncies, hem de posar èmfasi en el temps sobre la bici, que al final és el que la gent acaba calculant i acaba dient, ostres, jo puc fer aquesta cursa o no. Llavors, la 200, per exemple, es fa entre... Els més ràpids potser trigaran 13 hores, però el ciclista mig la faran entre 14 i 16 hores. Llavors, clar, és un dia sencer, sortint de nit, i bueno, has d'estar preparat realment per les hores sobre la bici i per alimentar-te d'una manera durant tot el dia que et permeti afrontar això. Llavors, les altres dues són més accessibles. Sobretot la petita, òbviament, és accessible per tothom, perquè al final no deixa de ser potser una ruta que faries un diumenge amb els teus amics, un diumenge de matí, 5 quilòmetres a 1.400, 4-5 hores i ja està feta. I la de 120 és un altre repte, perquè al final són 7-8 hores, no deixa de ser dur, però bueno, haig de dir que és on tant més gent hi ha apuntada, la de 120, i això també et diu una mica a el que la gent està disposada o té ganes de fer. Què es trobaran amb aquesta organització? Perquè són, hem de dir que són circuits oberts al trànsit. Sí. El disseny de les tres rutes l'he fet
passant el menys possible per carreteres transitades. De fet, entrevessem una on hi haurà uns voluntaris fent pas de control perquè no hi ha talls de carreteres ni res. La major part de la ruta transcorre per pista forestal o camins en bon estat. No hi ha trialeres o corriols perillosos perquè no volíem fer passar la gent per aquests trossos. I es trobaran doncs un món negre i un món seny que segurament coneixen per mountain bike o per carretera, però que no coneixen amb gravel i que és una passada. Estem acostumats a dir que per fer gravel s'ha d'anar a Girona i aquí tenim a tir de pedra, tenim un terreny preciós, ja no només el Montnegre, sinó el Montseny és un escàndol, la veritat, per la gent que li agrada el gravel i li agrada el ciclisme d'aquest, connectant amb la natura, sense tenir por dels cotxes, del trànsit, de tots aquests perills que els ciclistes normalment ens fa patir, doncs es trobaran això, es trobaran paisatges que igual no sabien. El dia 13 de maig, arribada i sortida a Santa Susanna, què més es trobaran els participants? A part de tota la ruta, el disseny està fet amb avituallaments. Normalment aquestes curses no tenen avituallaments o en tenen pocs perquè s'associa molt el gravel amb el tema de l'autosuficiència, és a dir, viatjar amb el que tu vols afrontar el repte. Jo he volgut donar-li un caire més amistós en aquest aspecte i hem ficat molts avituallaments per ajudar tothom a que ho acabi. I a part d'això es trobaran alguns petits jocs durant la ruta, com per exemple hi ha en una secció de cada una de les distàncies, que és un port, diguéssim, un lloc on te vas lent, amagarem 3 ous de Pasqua per cada distància, que qui els trobi tindrà una recompensa en format de premi a l'arribada, que són sponsors que ens han donat material per bicicleta, per practicar el ciclisme, i és un punt més per donar-li aquest caire social, una mica canalla, una mica fer-ho tot divertit. I llavors, a part d'aquestes sorpreses, sortejos i de material i així, a l'arribada, a la zona de meta, hi haurà un village petitó, un village petit amb alguns sponsors, un food truck que oferirà menjar i beure. Els participants tenen una consumició, un entrepà i una beguda inclosa com a participants i està obert a tot el públic. Hi haurà DJ, hi haurà música, hi haurà ambient i està obert a tothom que vulgui passar a veure animals que arriben i a disfrutar una mica el dia. Molt bé, Bernat, doncs escolta'm, que vagi molt bé aquest dia 13 de maig. Malauradament jo aquest cap de setmana no estic per aquí, per tant no ho podré veure, però estaré pensant des d'una mica lluny que tot vagi molt bé. Bernat, moltes gràcies i molt content d'haver-te retrobat davant del micròfon. Moltes gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat d'explicar i res, ens veiem. Ah, per cert, deixa'm acabar. Si algú es vol apuntar, què hauria de fer ara? Sí, exacte. Si algú es vol apuntar, queden 5 dies. Tanquem inscripcions el dia 30 d'abril perquè era un tema logístic de tota l'organització. Necessitem aquestes 2 setmanes per acabar de lligar-ho tot. 30 d'abril, l'últim dia per inscriure's. Pàgina web, www.mmgravelgrinder.com i allà s'omple un formulari d'inscripció i ja està. I endavant. Endavant. Gràcies, Bernat. Gràcies a vosaltres.